sé això més de punt. Tu tens cap, no volies volar? Ah, ja. Bueno. Amb un camió, per dos, tres, més dos, més, i nosaltres a l'altre, sí, més. Vale. Anem tranquil·les. Eh? Sí, hi ha plaça. Llavors no podem. Bueno, és de mangui. El cúter? Torna't la bossa, torna't la bossa. No estrenem aquest, eh? Ens ha anat amb el cúter. Ara té un bodito. Lo marró de posar-ho temps, lo marró d'aguantar. Però avui tirar-los al terra és una llàstima, perquè ningú els agafarà. Sí, sí. La bandera? Sí.
Àlex, Àlex. Àlex, Àlex, i apenes 6 segons d'Àlex. Ale, ale. La semana que viene.
el col·lega de la ferreteria torna a fer-ho. Ah, sí. Sí, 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 sí.